Hola, bon dia. Em dic Laura Egea, soc historiadora i participo en el projecte de recerca Andreu Ferran a l'Escola Rural Ahir i Avui. Es tracta d'una iniciativa impulsada i desenvolupada per la Fundació Privada Arnau Mir de Tost, que té l'objectiu d'estudiar l'evolució de l'escolarització a la Vall d'Àger, al sud del Montsec, i que a dia d'avui ha realitzat diverses fases de treball, entre les quals ha realitzat un recull de memòria on hi han participat diversos veïns i veïnes de la vall, aportant un ric testimoni de les seves vivències escolars en un ventall cronològic que abarca des dels anys 30 als anys 70. D'altra banda, més recentment s'ha portat a terme un inventari de béns mobles i immobles que també ens donen moltíssima informació al voltant del desplegament escolar i sobretot, especialment en el que seria el funcionament de l'escola durant l'època franquista. Ve simplement remarcar la importància que té l'impuls d'aquest tipus de recerques per a entendre i estudiar el sistema sociocultural a les zones rurals com les de la vall.